Més bàsquet, perquè Rudi Fernández ha presentat avui migdia el seu campus d'estiu. Des d'avui fins divendres se celebrarà a Pollença i enguany hi participaran 230 infants. Rudi, de 33 anys, acaba de renovar per dues temporades amb el Real Madrid. El mallorquí ja pensa en la nova temporada. El seu equip i el Mundial del 2019 amb la selecció són el seu punt de mira. El Mundial és algo molt important per la selecció. Jo, si estic bé i el seleccionador veu que estic bé per estar entre els 12 jugadors, per mi seria algo molt important, no? Després ja et dic, depèn com vagi la temporada. Jo ara, veient com ha anat aquest any, vull ser caut i vull estar amb les millors condicions per afrontar aquest tipus de competició i després rendir en el moment important que és a la Lliga, durant la temporada amb la Lliga.